Avui us explicaré com és la meva escola. És a Olesa de Montserrat i es diu Josep, Ferrà i Esteve. Fem tallers, espais, fitxes, experiments... A l'escola treballem molt i molt, però alhora ens divertim i ens ho passem molt bé. Els petits anem a fer la migdiada, que estem molt cansats. Els divendres és el dia que els nens porten l'oli que reciclen durant tota la setmana. Celebrem totes les festes. Ballem, dansem, cantem... Espero que us hagi agradat la meva escola.